Bon dia i benvinguts a un altre vídeo del canal d'Orange Storm, el canal de bicicleta de muntanya en català. Bé, doncs avui us explicarem la nova funció de Strava, que és la Strava Routes, per dissenyar rutes. Farem una ruta de cicloturisme de 3 dies i us l'ensenyarem com dissenyar-la a través de la seva web i les alternatives que hi ha. Endavant, capçalera i al lío! Vistas macas, vistas macas. Tornem-hi. Yeah. Perquè després diguin que la serrada litoral és fluixeta, No és el mateix pujar 500 metres de desnivell en 2 quilòmetres que amb 10, I us asseguro que ho hem pujat amb 2. Bé, primer de tot anem a especificar. Primer, el cicloturisme que farem serà un cicloturisme que pernoctarem en hostals. Per tant, no portarem tenda de campanya, no portarem res que ens faci dormir a la intempèrie. Punt número 2. Les rutes que farem seran entre 100 quilòmetres i 50 quilòmetres, val? No farem grans bogeries. Punt número 3. Utilitzarem Strava Routes, la nova funció de Strava, que la podeu veure si teniu l'Strava de pagament. Entreu a Strava i allà podeu fer. Primerament poseu la localitat d'inici, des d'on sortiu. Podeu posar un punt intermig i un punt final. Si poseu al principi i al final, us farà el camí automàticament. Podeu escollir anar entre asfalt o camins i podeu escollir també l'altimetria, si voleu maximitzar l'altimetria o minimitzar-la. També podeu escollir passar per zones de calor o no fer-ho. Això és molt interessant perquè és la principal funció de l'Strava Routes. És a dir, passa per el heat maps. Els heat maps són les zones de calor per on han passat tots els ciclistes anteriorment. És a dir, un camí com aquest, per exemple, que han passat 200.000 persones, el mapa de calor és més intens i us farà passar per allà. D'aquesta manera ens assegurem que quan estiguem en ruta, per molt complicada que es faci la ruta o el camí, sabrem amb certesa que per allà alguna vegada algú ha passat. Llavors això és un gran què. Inconvenients que hi ha en aquest tema. El principal inconvenient és que m'he trobat, que ara veurem el vídeo, és que, per exemple, un mapa de calor no el diferencia de pujada que de baixada. És a dir, hi ha una triada de baixada que han passat 500.000 persones i tu vas en el sentit contrari i te la marca com que és ciclable. Llavors aquí ara ja veurem que posarem un segell d'emboscada Strava i aquí hem d'anar en compte. Anteriorment feia servir el Wikilog, que és molt útil perquè podem fer comentaris al que ha fet la ruta, llavors ens assegurem també de tenir un feedback amb l'autor de la ruta, però quan a vegades no hi era la ruta jo feia servir Routio. Aquí veureu la pàgina, Routio. És molt interessant, el vaig fer servir en alta muntanya, de Viella a Barcelona, i el principal inconvenient és que fa servir el mapa d'OpenCycle Maps i a vegades eren rutes que travessaven crestes de muntanya.
hem d'anar molt en compte, sobretot quan anem a l'alta muntanya, de mirar amb el Google Street View o amb el Google Satèl·lit cada pam per on passem. No podem anar a la babalà perquè si no tindrem problemes. Doncs aquí teniu el vídeo de la ruta des de Premià, la podeu fer des de Barcelona, Barcelona, Tordera, Tordera, Calonja, Calonja, Llançà i tornada en tren. Se m'oblidava. Cuidado, que a la segona etapa l'Strava em volia fotre creuant la desembocadura del Ter. Com si portéssim caiac, tu. Flipant. Així que aneu en compte, reviseu la ruta sempre abans de sortir. Vinga. Marquitos, ja hem coronat el Montnegre. Muntaven a la cama. M'he sentit bé ara al final, Marc? He començat a... Per què li diuen el Puig de la Cadireta i no diuen Puig de la Cadira? Una humitat del 200%, sent això Colòmbia. Marc, cago en la puta. T'ho juro que estic torrant com un ou ferrat, nen. En la vida havia passat tanta calor al sol. I tu d'aquest et fots al quilòmetre 95, allà, vinga! Fins aquí la ruta Transmaresme-Costa Brava. No podíem acabar en lloc millor que la platja d'una caleta de Llançà. Hem gaudit molt, hem patit, però ens mereixem un bany.